Avui farem la cresta del Comador al Puigpedrós de la Noix. Hem deixat el cotxe al Coll de Pimorent, hem pujat a la Vall d'en Gràcies, la Portella d'en Gràcies i hem anat fins al Comador. A partir del primer cim del Comador comencem a fer servir les mans. Fem la petita grimpada entre els dos cims. És un tram força aeri pels dos costats. Preparem tots els trastos i la càmera del Josep i tirem a buscar la reunió per fer la primera baixada amb la corda. Fem el primer tram de desgrimpada i a partir d'aquí podríem seguir desgrimpant. És un tercer grau, però força aeri i força exposat. Però nosaltres decidim muntar un ràpel i tirar cap avall. Saluda la càmera, home! Portem una corda de 60 i tirarem fins allà on es doni la corda. Anem baixant el Josep, la Lourdes, la Montse i finalment jo. A partir del punt on ens deixa la corda, estem a uns balconets força penjats. Aquí, a partir d'aquí, podríem fer un flanqueig en direcció cap a la vall de Besines i tornar cap al coll, però nosaltres baixem directament enfilar-nos per aquí. És un segon grau i no té gaire dificultat. I del coll comencem a pujar. Avui tenim ganes de fer pràctiques. Ens encordarem tots quatre i anirem pujant, però anirem posant seguros per anar fent pràctiques. Nosaltres anirem pujant pel fil estricte de la cresta, tot i que en molts trams com aquest es pot anar flanquejant per la dreta, per la banda de la Noix. Aquest gendarme l'encararem primer per aquesta canal i després seguirem pujant per aquesta esquerda fins a dalt. La pedra és de molt bones condicions i trobes fàcilment preses de mans i peus. Seguim pujant i ja som al tram més dret de tota la pujada. És un mur exterior penjat a la banda de Bacinelles, però per una esquerda ens anirem enfilant, doncs hi ha bona presa de mans i peus. És un tercer menys. A tota la cresta, primer ha passat el Josep, l'hem assegurat, i ara és ell que ens assegura a nosaltres i seguim els demés. Passa la corda pel merlet aquest d'aquí o per un lloc.
Aquest altre muret, que també dona a la banda de Bacinelles, també el farem per aquesta esquerda. En aquest tram seguirem pujant per entre aquests blocs, màxim és un segon grau, sense problemes. Com que volem aprofitar tot el fil de la cresta, també haurem de fer aquest petit gendarme i aquest petit últim esforç. Tiba-li la corda, Montse, ves-li tibant. Ves-li, aneu-li tibant la corda, molt Jaume. Tibeu-li, tibeu-li. Tibeu-li, que si no... Sí, però espera't un segon. O espera't, està allà penjat. No. No vas tibant? No, que bo. Que bo. Ja la teniu encallada aquí. Un últim tram de blocs inclinats, però de molt bona qualitat, ens permeten ja accedir a dalt del Puig Pedrós de l'Arenós.